Les empreses del sector serveis de les Balears facturaren el 2014 27.590 milions d'euros. Això suposa un rècord pels negocis de les illes, que havien registrat les millors xifres el 2007, amb 27.000 milions d'euros, al que li seguiren dos anys de caigudes. El 2013 l'indicador va donar un salt i en els darrers dos anys el sector serveis de les Balears ha registrat un increment acumulat de la facturació del 10,6%. No es que estemos a nivel de 2007, sino lo hemos mejorado. Hoy tenemos una cifra que nos dice que nuestras empresas están facturando ya a nivel de 2007 y por tanto se está traduciendo y se va a traducir en la creación de empleo. I és que el govern preveu que la tendència a l'alça d'aquest indicador continuï aquest 2015. Estamos hablando de un año 2015 donde las cifras de crecimiento van a doblar las del 2014. Estos son indicadores que ya nos están diciendo claramente que sí, así vamos, y por tanto estamos convencidos que conseguiremos el objetivo que transmitió el presidente José Ramón Bauzá de superar los 10.000 puestos nuevos de trabajo durante el año 2015. L'indicador d'activitat del sector serveis de l'INE situa les Balears com la comunitat capdavantera en la generació d'ocupació, amb un increment de la taxa anual d'ocupació al sector del 3,3% el 2014.